Hi ha tota aquesta situació, cal sumar-hi que les festes no s'han acabat i que encara falta l'arribada dels Reis Mags d'Orient, una cita que fins a últim moment s'ha dubtat de si es portaria a terme. Reus, la regidora de Seguretat Ciutadana, assegura que la ciutat està més que preparada. Tot el dispositiu que se farà de cara a la nit de Reis, de cara a la cabalgata de Reis, un dispositiu que ja s'està treballant des de fa dies conjuntament amb la regidoria de Cultura per tal de que doncs, els nens i nenes de la nostra ciutat puguin gaudir de la cabalgata, puguin gaudir de l'arribada dels Reis Mags i puguin gaudir també d'aquesta festa.